Hola, bona tarda. Avui estem a punt de tenir la segona conferència dins d'aquesta manera una mica peculiar que tenim de poder celebrar, però bé, celebrem de totes maneres els 100 anys de l'arribada del tren a les Fonts. Aquesta segona conferència ens l'ofereix en Jaume Ribot. Jaume, hola. En Jaume és enginyer industrial, ha estat catedràtic d'institut i és un gran aficionat als trens, un bon coneixedor de les màquines que han anat corrent pel Vallès i, per tant, que han passat també per les Fonts. Et cedeixo ja la paraula i endavant. Moltes gràcies a l'Associació de Propietaris i Veïns de les Fonts. I ara l'objectiu de la conferència és explicar una mica els trens històrics que han passat per les Fonts, no? I també algun més que possiblement no hagi passat per les Fonts, però també és de la línia del Vallès. Bé. Molt bé. Comencem. Farem una petita exposició dels inicis de la línia que correspon a la línia de Sarrià. Va ser inaugurada el 1863 a l'ample ibèric, sí, l'ample que hi havia a la península ibèrica, i tracció a vapor. Eren 5 quilòmetres de línia en sentit de circulació levògen, és a dir, se circulava per l'esquerra. I tenia el mateix traçat que hi ha actualment. Perdona, Jaume, mira que et tinc al costat. Quan parles de l'ample ibèric, és allò que quan arribàvem a França havíem de canviar de tren? Sí, efectivament. L'ample ibèric inicial era de 1.672 mil·límetres i després el 1968 li van reduir 4 mil·límetres. Bé, els tallers estaven a Sarrià, hi havia una estació important a Gràcia, que és l'actual plaça de Gala Placídia. El 1906 es produeixen canvis importants. És que una companyia belga adquireix la línia, aquesta línia l'electrifiquen a 600 volts i la converteixen en una línia tramviària. Al ser una línia tramviària i per tant tenia que compartir plataforma amb els vehicles, li obliguen a canviar el sentit de circulació que passa a ser d'extròger, o sigui, circulació per la dreta. I s'adquireixen aquests tramvies amb ample internacional. És a dir, canvien l'ample de via d'Ibèrica Internacional i passen aquí. Cap a principis de segle, com ja he dit, funcionava el tramvia blau, el funicular del Tibidabo, el tramvia d'Anglí, que unia l'estació de les Tres Torres amb l'estació del funicular del Tibidabo. L'estació actual del funicular del Tibidabo és la meitat d'aquesta, i aquí tenim el tramvia que unia. I les classes benestants de Barcelona pujaven al Collserola a les fonts de Collserola, no a les fonts de les Fonts, encara no. Era possible anar des de principi del cicle, des de plaça Catalunya fins a Collserola, i aquí teniu l'estació de les Fonts, l'estació de Tres Torres, que era una estació important amb 3 vies, ja que des d'aquí sortia el tramvia d'Anglí, que anava al peu del funicular. Bé, si no es volia agafar el funicular de Vallvidrera, sempre quedava el recurs d'anar a agafar aquest trenet de la mina Groc, que podia passar fins a les immediacions del pantà de Vallvidrera. I actualment aquesta és la boca sud, està sobre l'esglaó 200 de la carretera de les escales de Vallvidrera. El túnel més important va ser el túnel número 4, el túnel Vallvidrera. Aquí va haver-hi un enfonsament i això està entre la rectoria i la casa Sissi, totes dues existeixen, i el camí es pot passar perfectament per aquí, passes per damunt del túnel del tren. Bé, els objectius de la companyia ferroviària eren unir Barcelona amb els nuclis poblats de Sant Cugat, Rubí, Terrassa i Sabadell i sobretot promoure urbanitzacions al llarg del recorregut del tren a fi de captar usuaris pel tren, utilitzant l'energia elèctrica del Noguera Pallaresa i prolongar la línia fins a França. Aquestes són les opcions que teníem per prolongar la línia, mai s'havia fet. La primera opció era per Campdemànol, enllaçant la línia de Ripoll a Puigcerdà. Després hi havia altres opcions des de Sabadell a Castellar de la Garriga i la Sant Cugat Ripollet, que és l'actual traçat de la línia de Renfe.
problema principal és que hi havia més de 40 mil·lèsimes de pendent que feia que el transport de mercaderies fos molt limitat. Anem a veure una mica els vehicles ferroviaris que van passar per aquesta línia i per tant per les fonts. Els primers vehicles que es van comprar quan es va fer la línia, com que el senyor Pearson, que era el financer que va fer la línia, era nord-americà, doncs es van comprar vehicles nord-americans, concretament els dels Brill, de Filadèlfia, que eren uns vehicles molt avançats per l'època. Teniu en compte que eren vehicles automotors bicabina, és a dir, tenien dues cabines de conducció als dos extrems, i a més amb mando múltiples, és a dir, que es podien comanar en diversos vehicles des d'un sol lloc de conducció. Això era molt avançat per l'època. De fet, jo tinc el plano d'instal·lació elèctrica d'un vehicle i és bastant complex. Estem parlant d'un vehicle sobre 1910. La línia aquesta de Ferrocarrils de Catalunya es va construir com una prolongació de la línia del tramvia de Catalunya a Sarrià i es van buscar els vehicles ferroviaris Brill, que es van fer a base de 3 vehicles, que eren bàsicament aquests, són els vehicles històrics. Tenim els Brill, en primer lloc els Brill tradicionals, inicialment eren de color verd fosc, els metàl·lics, que eren Brills que es van reconvertir en metàl·lics, després es van fer uns vehicles que són els llaunes, que no van tindre massa èxit, i finalment els granotes, que segurament molts de nosaltres hem pogut viatjar, ja que van estar fins al 1996. Després, per aquí han circulat vehicles com els vagons del tren del metro d'Horta de la Sagrera, que es van llogar durant uns anys, la sèrie 111, que eren aquests vehicles tan estrets i que van funcionar molt malament, la sèrie 112 i la sèrie 113. Aquesta sèrie 113 té una petita subsèrie, que és la 114, que és la que passa per l'avinguda Tibidabo, que només són de 3 vagons, i tenen una disposició de seients lleugerament diferent. Bé, anem als Brill, que són realment la joia de la corona dels vehicles ferroviaris. Alguns van estar més de 70 anys de servei. Eren vehicles amb el xassís metàl·lic i la part superior amb fusta i sempre feien el servei, per exemple, el de Plaça Catalunya, que sortia a les 7 del matí, era el que portava els diaris. Per tant, tots els que havíeu comprat diaris aquí a les Fonts, a Sant Cugat, Rovira o Terrassa, els portava aquest Brill, que portava un furgó d'equipatges en el vagó de segona classe. Altres vehicles que havien fet, després van fer uns vehicles que eren els llaunes, a base de... els van fer ells al taller de Sarrià. El taller de Sarrià era un taller que feien meravelles, o sigui, el més diferent un taller de tren, el taller de fusteria, el que volguessin, no? Feien el que sigui. Aquest és el 502, que va ser reformat després d'un accident, que ja parlarem, l'accident més important de la línia. I aquí teniu la comparació dels tramvies i els vagons Brill. Fixeu-vos que aquest vagó Brill, que és el número 10, encara té un trole tramviari, té un trole de tramvia, no li havien posat l'electroguantògraf. I sí, tenien primera classe. Inicialment aquí hi havia vagons de primera classe. El número 10 i l'11 tenien primera classe i aquí teniu l'interior del vagó de primera classe. Realment hauria ser un gran glamour poder arribar a les Fonts amb primera classe, amb aquests butacons de mimbre, que després he vist que els havia utilitzat en el tren que va portar Alfons XIII, el seu viatge que va fer aquí a... Sí, això ho tenim, és una de les instantànies que tenim a l'exposició. Però crec que a la primera classe ja havien suprimit, perquè va durar molt poc, perquè no tenia èxit, hi havia molt poca gent que viatjava en primera classe. Aquest és el vehicle restaurat, que és el número 18, restaurat de segona classe, el Brill, que l'han restaurat en estat d'origen i està preservat als tallers de Rubí. I li han posat els colors originals en color verd fosc, però té una petita diferència amb l'original, com ara veurem, que és que l'original no tenia la porta central a la cabina i el faro estava en el mig, però així és molt més còmode. Aquest és el vehicle original, el número 10, que va ser el primer que va vindre dels Estats Units, i el maquinista li llamaven el Batman, el controlador dels bats, per distingir-lo de l'autèntic maquinista de la màquina de vapor. Aquestes són les fotos dels primers trens. Fixeu-vos que el fanal estava al centre i no tenia porta de comunicació entre les cabines. Sota el faro hi ha el connector multipolar per poder fer les operacions de comandament múltiple entre les cabines de conducció.
Tenim l'enganxall, és un enganxall automàtic tipus Van Dorn i té també les cadenes de seguretat per si fallava l'enganxall. Bé, aquest és el taller, una imatge del taller de Sarrià, estan fent el número 53, és un cotxe remolc, però això és fusta, El xassis és metàl·lic, però aquí s'utilitzava fusta massivament, igual que als Estats Units, excepte a les grans ciutats, la major part les cases són de fusta. Bé, més taller de Sarrià, aquí feien de tot, I a més feien meravilles, traien motors d'un tren, els posaven en un altre, el que fos. Comentem una mica de la sèrie Brie, que la sèrie Brie, ells van encarregar 10 trens de 3 vagons cada un, 2 vehicles automotors amb 2 cabines i un vehicle remolc sense cabina. Tenien aquestes dimensions, llargada, amplada, ample de via internacional, diàmetre de les rodes era de 914 mil·límetres, això correspon exactament a una iarda, i 40 tones al cotxe motor i 32 als remolcs, i la potència eren 4 motors de 105 cavalls, de 4 pols magnètics de corrent continu. La tensió de la catenària era 1.200, però entre Sarrià i Plaça Catalunya eren 600, aleshores havia de fer un canvi de tensió i tenien una velocitat màxima de 100 km/h, encara que mai van tindre cap velocímetre. Bé, la sèrie Brie té aquesta configuració, els mixtes de primera i segona classe originals van ser numerats com el 10 i l'11, de segona i tercera classe el 22, 23, 24 i 25, de segona classe en furgó el 17, 18, que és l'únic preservat, etc. De tercera classe, els altres, i els automotors, hi ha 2 automotors que no es van arribar a numerar, que jo els he posat aquí, el 28 i 29 i el revolt 60, estan enfonsats a l'Atlàntic. El barco que els portava va ser torpediat durant la Primera Guerra Mundial i estan al fons de l'Atlàntic. Si no van arribar mai. No van arribar mai, per tant la numeració aquesta. I als anys 20 van ser transformats en metàl·lics per les conseqüències d'un incendi, aquests 6 vagons Brie, i tenien l'electropantògraf, i veus que tenien l'electropantògraf mirant cap a Barcelona i cap al Vallès tenien aquests, i els remolcs que eren tots de tercera classe. Bé, l'any 1222, això eren 2 companyies, Ferrocarril de Sarrià a Barcelona tenia 12 automotors Brie, més petits, numerats del 301 al 312, eren bicabines i 100 volts, i tenien menys potència. I Ferrocarrils de Catalunya tenia 3 grues numerades de l'1 al 3, que amb els mateixos motors que els Brie, 12 vagonetes de via i obra, 9 composicions Brie, perquè una estava enfonsada a l'Atlàntic, motor, remolc i motor, 18 automotors Brie, numerats del 10 al 27, eren bicabina 1220, composades per aquests, i 9 remolcs Brie, numerats del 51 al 59. L'any 1930, Ferrocarrils de Sarrià no hi ha cap novetat, segueix amb els 12 Brie de la sèrie 300, i Ferrocarrils de Catalunya tenen 4 composicions de llaunes que es van fabricar a partir de recanvis i es van veure en cor en fer aquests vehicles. No van tindre massa èxit, els 6 automotors Brie que passen a metàl·lics, i fabriquen 2 furgons remolcs per a mercaderies, que són el 801 i 802. Per mercaderies, Sí, mercaderies, aprofitant l'estació de Gràcia subterrània, que l'havien pensat per fer mercaderies. Durant la Guerra Civil aquesta companyia era molt franquista, però són d'aquells franquistes catalans que no els agrada que apareguin com a tal. De fet, la Guerra Civil no els afecta en absolut, no van tindre cap pèrdua de cap vehicle, ni cap bombarders, ni res, I aleshores, l'any 45, amb el Llauna 508 i els remolcs de mercaderies 801 i 802, l'enginyer de Sarrià fa una composició numerada 400 de disseny molt avantguardista, en colors marró i crema. I a partir del 34 la tensió de tota la línia era de 1.200 volts. Aquí teniu el Camilo Viale Rabotti, l'enginyer, poso l'enginyer entre comilles perquè no tenia cap títol d'enginyer, era el jefe dels tallers de Sarrià, fa aquesta composició que és important que observeu un petit detall, ara il·lumino amb el làser, entre les dues portes només hi ha una finestra. Eren curts aquests vagons, tenien 17,4 metres i aleshores aquest és l'interior d'aquest vehicle, fixeu-se que entre les dues portes també només hi ha una finestra, van amb il·luminació amb bombetes, és l'antic vagó de mercaderies que l'han motoritzat. I això és coetani amb el Talgo de 1942, que té aquest aspecte tan avantguardista, es feien coses.
Bé, anem a veure els granotes, com evolucionen a partir d'aquí aquests vehicles, anomenats granotes pel seu color. Bé, deriven del 400. Aquí tenim una altra vegada la mateixa fotografia d'abans, amb el 400. Fixeu-se que les finestres són molt grans, arriben pràcticament a la franja de color marrón, mentre que les finestres del maquinista són més curtes. Aleshores, què fa el Camillo Viale? Doncs allarga i redueix la mida de les finestres, de forma que entre les dues portes ara hi ha dos finestres. Han tallat l'eix de planxa d'acer, l'han tallat, continua igual, i ara queda una mica més esvelt. Per què? Perquè els Brie tenien les portes als seus extrems i aquests, com tenen les portes centrals, poden aprofitar millor l'andana. És a dir, encara que els extrems del tren quedin fora de l'andana, la gent pot pujar i baixar del tren. Eren més còmodes, aleshores? Sí. Podem entendre que eren més còmodes? Sí, perquè la porta del Brie era realment... es passava a través de la cabina de conducció. Caramba. Era una mica complexa, no? Sí, una mica... Els granotes sofreixen diverses modificacions, per exemple, aquest faldón d'aquí, a vegades apareix, a vegades no apareix, el sostre d'aquí inicialment és de color gris, després el passen de color negre, etc. I el van dissenyant, finalment acaben fent el vagó intermig remolc, li fan un furgó, li treuen uns seients per portar les mercaderies, quan els vells són retirats es queden sense furgó de mercaderies i aleshores han de fer d'aquí. Tenen aquest disseny, els furgons, ja tenen aquí, ja veus, ja hi ha fluorescents, el vagó de tercera classe. Aquí tenim una altra vegada la composició típica. I la situació a l'any 55 és que s'han desballestat 4 Bries, amb els seus motors s'han fet vehicles que s'anomenaran Pericos, el 604 per la línia del Tibidabo. La composició Brie 1457-20 és destruïda per un accident, suposo que hauria ser un incendi perquè no hi ha cap registre de víctimes, i els xassis i motors són reconvertits a granotes. Tot s'aprofitava, no? Sí, tot reaprofitat, tots els motors són reaprofitats. L'últim vehicle fabricat al taller de Sarrià porta motors Brie dels anys 10. I es van reconvertint i fins que arriben al final de la vida amb aquests de 4 cotxes que agafen Pericos, els vehicles que circulaven per la línia de Sarrià, els motoritzen sense cabina i els incorporen com a quart cotxe en aquesta composició. Quarts cotxes, una composició que no es desmuntava, si hi havia alguna avaria es portava tota la composició, es feia la reparació i fora. Tot vols dir el tren sencer? Sí, el tren sencer de 4 vagons. No podia separar una part, sinó que tot sencer. Bueno, els Brie sí que els separaven contínuament, però aquests no. Aquests van coexistir amb la sèrie 111, que aquesta sèrie més val no parlar-ne massa perquè aleshores li van fer unes reformes a la cabina de conducció, perquè la cabina de conducció dels granotes era realment bastant incòmoda. I aquí teniu l'últim granota, és un 502, és per veure una mica el que fan en el taller de Sarrià. Fixeu-vos que li han tornat a deixar una sola finestra aquí, de 3 finestres, porta de finestres abatibles en el sistema Young. Aquest cotxe és un ex-Llauna, un ex-400, un ex-Granota, i la darrera modificació es va anar a Cuba, a la línia de Jersey. Aquests són els que estan a Cuba, encara corren, em sembla, encara corren allà. Tinc la sospita que no per gaire temps, però bueno, aquí els tenim a Cuba. Aleshores, com que la lectura de la catenària era més alta, doncs li vam muntar aquest castellet aquí per la Cuba catenària. Estan rotulats en català i tot, no es van molestar en canviar-li. Aquesta és la fotografia de la riada del 1962. Està feta a la tarda per la Direcció del Sol, els directius de la companyia van a veure les destrosses. És interessant perquè porten encara les banderetes de la Festa de la Mercè de Barcelona. Aquí hi ha les banderetes de la Festa de la Mercè que eren obligatòries a les festes oficials de l'època, s'havien de portar. Parlem ràpidament dels 300, els metàl·lics, Pericos i altes llaunes. Excepte alguns d'aquestos, estem parlant d'aquestos vehicles, els 300 en principi no van passar per les fonts perquè eren les de la línia de Sarrià. Els metàl·lics, que van ser els últims Bries que van circular, van ser desmantellats l'any 1987
que tens el número 10 amb 73 anys de servei, tot un rècord. El llauna, que van donar mal resultat i no es van desmuntar. I els pericos, que són aquests de 4 portes, que eren els que tenien per la línia de Sarrià, i després es van fer servir per de línia del Tibidabo, de Sarrià, fins a les Planes i una mica chico para todos, no? Tenim aquí el 300, es van comprar als Estats Units a 300, eren menys potents. Aquí tenim el 301, bueno, aquest en realitat és el 305. El que passa que no sé si és que no tenien plaques ovalades del 305 i li van posar el 301, però el xassis és el 305. Aquest és l'interior del 301, numerat com a 301, que tenia segona i tercera classe. Aquests són metàl·lics, que tenien segona i tercera classe, amb aquestes finestres ovalades, opaques, perquè les portes entraven a dintre. Aquest és un metàl·lic. A mi m'agradaven bastant els metàl·lics. Aquest és un metàl·lic, fent un dels últims serveis del metàl·lic ja als anys 80, però van donar molt bon resultat. Aquest és un llauna, van donar malament, tots eren automotors, aquest és un altre llauna. Aquesta és la cabina de conducció del llauna i un dels problemes que tenien és que tenia una doble controla. Veieu? Tenia dues controles, la controla principal i la controla per al frenat reostàtic, i això feia que la conducció fos complicada i els maquinistes no volien. Aquí tenim a Sant Cugat una composició de 3 llaunes. Fixeu-se que aquest llauna té les dues portes juntes, cosa que aquests no tenen, tenen les finestres ovalades. Al del mig tenien l'electropantògraf baixat per funcionar com a remolc, no estava alimentat elèctricament. Aquest és el Perico, són els vehicles més tipus metro, la línia de Sarrià. La línia de Sarrià és una línia que té el gàlib del túnel més petit i els nens només no podien entrar tots els vehicles aquí. Aquest és el 601, es van motoritzar motors dels 300, al final es van fer segon més, i aleshores com que tenien 3 tipus de motors, es van motoritzar motors dels 300, motors CNMS i motors del Brill. Aleshores hi havia 3 subsèries de Pericos que eren incompatibles entre si. Es podien agrupar Pericos, però sempre del mateix tipus. Aquest és l'últim Perico, que és el 628, se van fer 28 Pericos i va ser motoritzat amb motors Brill. Van fer l'últim Perico, el van motoritzar, construït al terreny de 1975 i motoritzat amb un motors, van aprofitar els motors dels anys 10. Aquests anaven per la línia del Vallès o quedaven a la zona de...? Jo he vist un vídeo que van fer una excursió de Terrassa a Barcelona amb un Perico. Per tant, va passar per les fonts. Va passar. Algun devia passar. No sé si amb algun servei extraordinari van passar. L'any 1960 la situació és aquesta, hi ha 6 brills de la sèrie 300, 6 Pericos de Ferrocarrils de Sarrià a Barcelona i Ferrocarrils de Catalunya tenia 8 composicions brill, inclòs els metàl·lics, i 7 composicions granotes, o sigui, 15 en total. A l'any 77, quan les companyies entren en fallida, hi ha 28 automotors Pericos, numerat del 601 al 628, distribuïts en 3 subsèries, i 5 automotors metàl·lics, ja que el 22 l'han desballestats, i 14 composicions granotes. S'han tret ja els brill, només s'han quedat els metàl·lics, i aquests brills s'han anat reconvertint en granotes. Entre el 78 i el 85 la situació és molt crítica perquè la companyia entra en fallida, substitueix FEBE i el batalló ferroviari. Hi ha algunes històries molt truculentes, afortunadament no va passar res, però vam estar bastant al límit, perquè el batalló ferroviari aquí, Que són les històries secretes del tren? Sí. Millor no ho contem, no? Els 81 juguen 4 composicions del mètode Horta de la Sagrera i modernitzen les granotes entre el taller de Sarrià i el taller Rocafort de Lleida, els porten a Lleida, alguns volen tirar les granotes, i el 1980 una composició de granotes que queda destruïda a l'incendi del túnel de Sabadell i els substitueixen uns Pericos reconvertits i prolonguen la vida dels 3 últims metàl·lics, el 10, l'11 i el 15. El 10 és el primer que va vindre, totalment desmuntat dels Estats Units i que va ser l'últim en ser retirat als 73 anys. I el 1984 comencen a circular grans problemes les composicions de la sèrie 111, que són aquestes petites de color vermell, molt problemàtiques. A Rubí sí que han anat aquests. Jo he viatjat des de Rubí a Barcelona amb aquests del metro de Horta de la Sagrera.
O sigui, a part de quan era estudiant anava al col·le amb aquest metro i després quan treballava anava a Rubí amb aquest metro, no? El mateix vehicle, no? Els vehicles històrics s'acaben el 1996, que circula la filosofia dels granotes. Aquí tenia una mica, les unitats 111 es distribueixen per la línia, el 87 són retirats els darrers grills metàl·lics sobrevivents, es converteixen en uns pericos grans amb motor de brill en la sèrie 700, que s'incorporen com a quart cotxe, i finalment 27 cotxes granotes se'ls venen a la Cuba, al ferrocarril de Halsey, i estan en funcionament des del 1988, i la resta són desballestats o utilitzats com a peces de recanvi. Passem a un article morbós, que sempre sé que té gràcia, no? Són els accidents de la línia del Vallès. Aquí tenim una llista dels accidents ferroviaris a Espanya, és la web oficial. El més important que es considera és l'accident de Torre del Bierzo de Renfe, del 3 de gener del 44, amb un número de morts que no se sap. És un accident triple, una xocada triple, una topada triple en un túnel. Van topar dos, es van incendiar i després va topar un altre. El número de morts no va quedar massa clar. Després hi ha el de Totxa, l'atemptat del 11 de març del 2004, no sé si fins a quin punt podria ser ferroviària, i el tema d'Engrois de l'AVE. Fixem-se que aquí ja apareix el número 17, en ordre d'importància amb el número de morts, un accident a Sarrià Sant Gervasi l'11 del 2 del 1939. Això eren 2 setmanes després d'entrar els nacionals a Barcelona a declarar la Guerra Civil, i aquest accident només està documentat en un diari, però en canvi l'accident més greu és aquest d'aquí, que es considera que és l'accident de peu del funicular a Sarrià. Abans de passar aquí tenim unes boniques imatges d'uns accidents entre les Planes i la Floresta. Eren quan es va construir la línia, no consta que hi hagi hagut cap ferit i cap accident, però és curiós. És espectacular, clar. És molt espectacular. De fet, la masia d'allà que es veu al fons existeix, per tant es pot saber exactament on estava l'accident. Suposo que es van sortir de via i estan... Bé, parlem de l'accident aquest, que és el que tothom recorda, que és l'accident entre Peu del Funicular i Sarrià, en sentit descendent. El traçat aquest és molt complicat, són 2 quilòmetres en rampa contínua de 44 mil·lèsimes, que per un tren 44 mil·lèsimes dependent és molt, són 44 mil·límetres per metre de pujada. Si multipliqueu dels 2 quilòmetres per 44 mil·límetres, us donarà els 88 metres de desnivell que hi ha entre les dues estacions, en 2 quilòmetres. Això és molt. En 2 quilòmetres, 88? 2 quilòmetres, 88 metres de desnivell. El 9 d'abril de 1925 hi ha una encapçalat per al 505, doncs es queda sense frenos peu del funicular. De fet, el Jaume Fernández, que porta les fotos, que es troba aquí, ha portat les fotos, el seu pare viatjava en aquest tren. Aquest tren tenia problemes i al final s'esperava molt. Al final de l'estació de peu del funicular el seu pare va decidir que ja estava fart d'esperar-se tant i per tant que s'anava a peu del funicular a Sarrià a peu. Segurament va salvar la seva vida. És curiós. Sí, que és... Aquest tren es va quedar sense frenos i aleshores amb una pendent de 44 mil·lèsimes es va anar baix i al final, posat a la central elèctrica, a darrere del primer túnel, es va estavellar. I aquest és el de l'11 de febrer del 39, aquest és un diari de la Republicà de Madrid, encara era republicà, el diari de la Libertat, que comenta això, però no tenim massa referència. Els experts opinen que sí, que aquest accident va... Les autoritats franquistes el van voler silenciar i que el dia següent a Santa Eulàlia es feia un solemne Te Deum a la catedral i clar, no quedava bé comunicar aquest accident. El 26 d'agost de 1981 va haver-hi una gambarrada que van tirar un bloc de formigó sota el pont de l'autopista actualment entre Rubí i l'Hospital General. Ho menciono perquè jo justament vaig viatjar amb el tren que va passar abans d'aquest i justament viatjava davant de tot on està més o menys destrossat. Tornem a tenir aquest univers de casualitats. Aquí tenim l'alcalde de Rubí. Aquí tenim una altra topada amb un camió furgonera a la línia del Tramal de Sabadell. I aquí va haver el primer intent de prolongació de la línia des de Terrassa cap amunt, en aquest tren que va, no sé,
va voler col·locar la línia a partir de Terrassa. No? No hi va haver Bueno, víctimes. finalment, ja per acabar, doncs comentem una mica la preservació del patrimoni ferroviari històric, que en aquest país no som Suïssa. Bé, aquest és el número 18, que és el vehicle que es va preservar, sortint dels tallers ferroviaris, de vora el triangle ferroviari, on estan també els autobusos i tal. Fixeu-se que la llanta de roda està tota rovellada, abans d'anar-lo a restaurar. No? Un cop restaurat, doncs s'ha quedat molt bé. Sí, està Aquest maco. vehicle està en estat operatiu, cosa que no... Aquest vehicle, quan van presentar les planes, el van tindre que remolcar. Aquest 301? El 301 el van tindre que remolcar. Que aquest 301 és el que no era 301? No, sí, aquest era el 305. Teníem... Li van posar la placa del 305. Però bueno, eren tots iguals. I aquesta composició del Granotes també està preservada a Rubí. A Rubí tenim 5 vehicles, que són aquests 3 vehicles, el Brill, el 18 i el 301. Bueno, finalment el nostre company, el Jaume Fernández, doncs, bueno, li van donar material del número 25 de la controla original i va fer aquest vehicle que està a Sabadell i que es pot viatjar. Els diumenges està obert, bueno, ara en la pandèmia no, però quan estigui estarà. I aquí teniu la controla original del Brill, amb el manòmetre original i tal, no? Al fons tenim la meva màquina. Sí, per mi ha estat una sorpresa, no coneixia aquesta faceta teva i s'hi pot viatjar i cabem a dins. Bueno, cap una persona. Bueno, això és la controla del Brill 25, feta a Nova York, amb tot el material. No? Bueno, finalment s'agraïa l'arxiu fotogràfic de Ferrocarrils de la Generalitat de Catalunya, Jaume Fernández, el Ramon Lescor, la revista Carril, els col·laboradors del museu, l'associació de propietaris, i molt bé, moltes gràcies per la vostra atenció. I ara que se't vegi, perquè en tota la retransmissió estaves en la penumbra. Moltíssimes gràcies, Jaume, per compartir-nos la teva afició i els teus coneixements. Espero que us hagi agradat. Segur, nosaltres molt. Moltes gràcies. Gràcies a vosaltres.